5 cotxes. L'Ivan li roba 2. Quants li queden? Què dius, Anna? 3 cotxes, molt bé. Qui més fa la pregunta? El David, va. En Xagas té 6 pilotes i en Marc li roba 2. Quantes li queden, Xagas? 4. Molt bé, Sagar. A veure, quin problema dius? La Mireia té 5 castanyes i l'Ivan al Sagar li roba 2. Quantes li queden, Carla? 3. Molt bé. Algú més sap un problema? A veure, Ivan, quin problema vols dir? La Jana té 5 castanyes i el Jan li roba 3. I a qui li fas la pregunta? L'Adrià Cara. A veure, Adrià Cara, quantes castanyes li queden? A veure, torna-li a fer la pregunta, Ivan, l'Adrià. A veure, torna-li a dir, que no se'n recorda el que ha dit. La Jana té 5 castanyes i el Jan li roba 5. Quantes castanyes té? 1. No, sí, qui tenia 5 castanyes? La Jana. La Jana tenia 5 castanyes, i què li ha passat? Que el Jan li roba 5. I el Jan li roba les 5 castanyes. Quantes li queden, Adrià Cara? 0. Molt bé. A veure, el Sagar ha pensat un altre problema, a veure. Que l'Ivan té 5 cromos de pressingats i la Carla li roba 1. Quants li queden? Jan? Em sembla que no t'ha escoltat, li has de tornar a repetir. L'Ivan té 5 cromos de pressingats i la Carla li roba 1. Quants en té l'Ivan, Jan? 4. Molt bé. Va, vinga. Anna, va, pensa't un problema, va. La Carla té 5 cimeres, però la Bet li roba 6. Ai, li roba 2. Val. Quantes té? Quantes té? Qui ho sap? A veure, David, quantes? No dic, que no he tocat la mà. Qui ho sap? 4. Ara, molt bé, molt bé. Però tots roben, heu de pensar altres problemes, tots roben, això no és maco. Jo té 1. A veure, espera que paro de gravar, que si no ja...